de la segona exposició de l'organisme balneari de Sant Quirze del Vallès. Vam fer la primera exposició fa 12 anys, l'any 1998. Va ser l'any de la fundació d'aquest club. Us presentem la segona exposició, una mica més gran, amb models de molta més clar. Vull donar les gràcies a tots, en general, per valorar un art, un ofici i una passió, el modelisme. Tot seguit dono la paraula al puntal d'aquest club, el senyor Jordi. Estava molt bé, que em dic jo. Perquè fer les coses aquestes, que passar-se 2 anys fent-ho i fer-ho meticulosament, totalment, com era a l'època, això ja s'ha perdut. La gent jove, moltes vegades, potser tenim la culpa nosaltres mateixos. Aquí en el club hi ha 2 nanos de 14 anys que ens ensenyessin i els donem i fem exposicions d'aquestes, tot això, s'agafa una cosa de trens, que ara el senyor Vilapuig us ho explicarà i després ja tornem a parlar. Moltes gràcies. Maria Teresa Rosa em va demanar si podia col·laborar en aquest homenatge a en Josep i vaig dir naturalment que sí. Però avui, antes de començar a fer una petita semblança d'ell, us haig de llegir unes ratlles que m'ha fet arribar un bon amic de Bellaterra, amb l'esforç d'hores i més hores, dies i anys que en el temps no tenia valor. Ell i els seus trens estan, eren un dels molts valors que mai demostrava tot home que desitjava veure les seves instal·lacions ferroviàries. Com es diu habitualment, en Josep era, de la seva visió de la família, un home bo, honest i al servei de tothom. Avui el recordem, amb pena quan ja no està entre nosaltres. Però la seva empremta resta en les nostres vides com a símbol d'amistat, mai perduda, encara que des d'allà on sigui, la seva ànima continua dient-nos que ens estima i nosaltres també l'estimem per sempre en el record de la seva amistat. Josep Maria Mas. A part de ser un company extraordinari, de ser un bon amic, de ser un bon amic dels amics, era per sobre de tot un gran aficionat al ferrocarril. En primer lloc, afegir-nos a l'homenatge a Josep Rosa, que l'entitat ha volgut significar el dia de la seva exposició després de molts anys, la segona, dèiem abans. A veure, poques paraules, però totes elles, lògicament, no poden ser d'una altra manera que en positiu. És una magnífica exposició, de que evidentment no té res a veure aquell vaixell que va passar anys, 2 anys, no tenen res a veure amb aquests vaixells, que són absolutament espectaculars. Els vaixells, els avions, també s'ha volgut expressament fer una exposició on també hi figuri la pintura, per tant, en definitiva, reforcem l'àmbit. Voldríem fer que pugés la seva senyora, la Maria Teresa, pugés, perquè tenim un petit obsequi que la primera autoritat del poble li fa a l'homenatge. Han estimat el Josep, el Santiago, el Jaume i especialment el Joan, que ha conegut aquest homenatge. Ni el persona que s'hi va vostè. Gràcies. Una molt bona tarda, ja per acabar. Home, realment jo només tinc paraules d'agraïment. Agraïment a la vida del senyor Rosa per la gran obra que ens ha deixat. Agraïment també al senyor Prim com a president d'honor i al senyor Castells com a president de la Generalitat, i amb molt d'orgull, perquè tal com deia el senyor Prim, és una exposició que fa molts anys es va implantar aquí a Sant Quirze i ara no és el senyor Prim.